Les obres de remodelació de diversos carrers del nucli antic de l'Hospitalet de l'Infant han començat aquesta setmana. En concret es tracta de la millora dels carrers Galera, Estació i 11 de Setembre fins al carrer Baix Camp, així com també part del carrer Escoles. Amb aquesta remodelació, que afectarà una superfície total d'uns 1.700 metres quadrats, l'Ajuntament pretén continuar el procés de regeneració integral d'aquesta zona del poble, iniciat fonamentalment a l'entorn de la plaça de Catalunya. L'objectiu de les obres que es duran a terme és millorar la qualitat de l'espai públic amb prioritat per a vianants i alhora renovar els serveis i el paisatge urbà. Així mateix es pretén afavorir potenciar el comerç del nucli antic, promoure la mobilitat urbana a peu a l'Hospitalet de l'Infant i, en definitiva, recuperar la vitalitat i dignitat d'aquesta zona de forma que resulti més atractiva. Les obres s'executaran per fases per tal de mantenir la circulació de vehicles i vianants, així com també per minimitzar en la mesura del possible les afectacions al veïnat es anirà fent les actuacions per fases de manera que es pugui diguem, afectar només una part per poder seguir mantenint que és la, diguem, la circulació del pas dels veïns i afectar el mínim possible el que és el dia a dia de, del veïnat. Llavors, a mesura que es vagi acabant un dels carrers, doncs, s'anirà obrint el següent de manera de poder anar fent les obres pel batinament. Aquest projecte integral de regeneració urbana del nucli antic de l'Hospitalet preveu diverses actuacions. Tota la renovació de lo que és l'estructura d'urbanització del carrer, és a dir, per tant, clavè canviem tots els serveis, plavarem xarxa d'aigua, xarxa de gas i sobretot la urbanització del carrer, que passem de tenir un carrer amb asfalt i voreres petites on el vianant té dificultat per caminar, a tenir un carrer amb un paviment de qualitat, que la idea és que donem més qualitat a l'espai urbà a través d'aquestes peces que veiem de, de color groc i negre, i que a l'espai del carrer sigui realment pel, pel vianant i se'l faci seu. I on el cotxe sigui una cosa marginal o accessòria, és a dir, el cotxe pot continuar passant, mai es proveix el pas, però passa a ser secundari. Aquests treballs tindran un termini d'execució de 4 mesos i costaran uns 500.000 euros.